Hola, molt bona vesprada. Estem així en l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Estem molt a gust, estem així en la terrassa, al costat de la piscina exterior. Ja saben que dalt està la Infinity Pool, però no serà fins més endavant quan obriga les seues portes. Així és que aprofiten, perquè l'hotel RH Bairén, en spa, està obert. No només, no han d'estar allotjats per a disfrutar dels seus serveis i espais. Veu que a les mans tinc un llibre, Diari d'un viatge llarg. I és que és un llibre que parla, fa una anàlisi exhaustiu del que és aquest agermanament entre la ciutat de Gandia i la ciutat italiana de Fano. Està així el seu autor i també ens acompanyarà la regidora responsable d'aquests agermanaments de Gandia, Liduvina Gil. Però aquest serà el segon contingut del programa d'avui. Volem arrencar fent una referència al teixit empresarial, en concret de la nostra comarca, que està molt ben representat a nivell provincial i a nivell en l'àmbit autonòmic. Parlem de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, perquè el seu president, Juan Pablo Tur, ha estat elegit des del passat dia 16 de manera oficial un dels nous vicepresidents de la Confederació Empresarial Valenciana, un dels vicepresidents en l'àmbit provincial. I ens acompanya Juan Pablo Tur. Juan Pablo, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Bueno, gràcies per acompanyar-nos. Tornem a parlar del teixit empresarial. Des del passat dia 16, no?, va ser nomenats, junt a altres dos persones, vicepresident, la delegació provincial, podríem dir-ho, de la Confederació Empresarial Valenciana. Crec que és la primera vegada que FAES estarà representat entre els primers llocs, podríem dir, de la Confederació en aquesta entitat provincial autonòmica, no? Així és, Dani. Explicar breument com funciona tot el teixit, no? Tota l'estructura empresarial de la Comunitat Valenciana. La CEF és la confederació que aglutina totes les federacions i totes les associacions empresarials dins de tota la Comunitat Valenciana. I en aquest cas, la CEF s'estructura en tres delegacions provincials, vale? Castelló, València i Alacant, de nord a sud. En aquest cas, nosaltres hem tingut el plaer, i per a la FAES és un honor, poder representar, tindre una vicepresidència dins de la província de València. Parlem d'esta qüestió, comentava la primera vegada que estarà dins dels primers jocs, no?, d'eixida. Què suposa estar present? Suposa que prendre part a l'hora de prendre decisions, i és important, no? Què suposa per a la comarca, que pot suposar estar present en la CEF? Per a la comarca suposa posicionament, és a dir, estar en el lloc i en l'hora adequats. No per interessos ni res, tot el contrari, però sí que és cert que quan se debateixen o se tenen que dirimir o diferents accions que ens afecten a totes les persones que es dins de la comarca la Safor, FAES en aquest moment té veu i vot, que és el més important. Veu sempre n'ha tingut, perquè formàvem part de la confederació, però ara mateix ja tenim vot en quant a junta directiva i comitè executiu. Molt, molt important. Jo no sé si això suposa, la teoria pot sonar molt, molt atractiu, però això suposa més reunions, més hores en l'agenda. Com se les trau, com a president de FAES, ara tindré que estar present també en aquests contactes, aquestes reunions, convocatòries de la Confederació? Pues sí, com bé comentes, Dani, ara és més esforç, però és un esforç molt, molt productiu. És a dir, per a nosaltres és molta més feina, però tindrem molta més rentabilitat, per dir-ho d'alguna manera. Sí que és cert que mon pare ja m'ha dit que faig el favor, que vaig amb cuidado, perquè si no em despedirà de l'empresa. Entonces tenim que anar un poquet, sobretot és organització. Organització, sí. Cosa que a mi me falta de vegades. Però sí que és cert que al ser reunions molt, molt operatives, també se poden fer via digital, estem fent moltes via Zoom, i diferents actuacions que es tenen que fer poden ser de manera digital, inclús per telèfon. És a dir, que la informació pot fluir no només de cara a cara, i això és superimportant en aquest moment. Clar, aquest nomenament s'ha produït en la primera junta directiva de la Confederació Empresarial Valenciana amb Eva Blasco com a presidenta en la província de València de la Confederació. Ella parlava de cohesió territorial.
tal vegada per això és important que diversos àmbits territorials estiguin representats en aquest paraigües de la Confederació. Així és, la cohesió territorial ve demostrada per aquesta segmentació que hi ha en aquests moments de la Confederació Empresarial Valenciana. Sí. Al estar segmentada per territoris, la representativitat de les comarques i els municipis està molt més reforçada. És a dir, ara tenim més presència en les nostres realitats, està clar que no són com la ciutat de la València o l'àrea metropolitana, són diferents, però sí que són molt semblants a la Vall d'Albaida, inclús el Camp de Morvedre, que en aquest cas Javier Cabedo i Noemí Plumet també han entrat en vicepresidència provincial. De fet, tenim molt bona relació amb aquestes associacions empresarials. Però lo important és aquest treball ja de manera pormenoritzada, és a dir, els problemes del territori, els problemes del dia a dia, ara ja poden ser traslladats i sobretot intentar solucionar-los entre tots. Clar, vostè en la primera resposta ha fet referència, Juan Pablo, al prendre decisions que ens afecten a tots. Evidentment, estem parlant del teixit empresarial, totes les, i en aquesta activitat estem parlant de l'activitat econòmica, de llocs de treball, de productes que tots consumim. Totes aquestes decisions no queden, podríem dir, en una cúpula no empresarial, sinó que afecta a la gent de peu del carrer. Així és, Dani, molt important el que has dit, perquè tenim que fugir d'aquest estereotip, no? De que l'empresa, l'empresari està dalt en una posició sí. privilegiada, porta americana i corbata i només vol que guanyar diners, tot el contrari. És a dir, ara més que mai les societats són transversals, és una estructura matricial, tant horitzontal com vertical, i totes les decisions, per sort o per desgràcia, afecten al 100% de les persones. Jo sempre ho dic, les empreses són raons socials, sin embargo, les raons humanes, les raons que fan que funcioni tot són les persones, i aquestes persones, si tu estàs treballant i hi ha una decisió econòmica, t'afecta directament, igual que si hi ha una social, afecta directament a l'economia. Així és. Parlem d'aquesta renovació, podem dir, no dràstica, evidentment, sinó a poc a poc, aquest relleu generacional d'altres generacions, en aquest teixit empresarial que pren les decisions, que pugui ser el seu cas, gent jove amb una trajectòria ja reconeguda, també la presència de la dona, de fet hem nomenat a Eva Blasco com a la recent presidenta en València de la CEF, i entre altres, aquestes tres vicepresidències, a banda de la seva, està una altra dona, Cristina Plumet, de la SECAM, és a dir, també va destacar aquest lideratge femení, és ella va canviar, no?, que també va lligat al canvi d'idea, de concepte, que és important aquest relleu generacional. Molt important, Dani. Estàs tocant els temes més importants que hi ha ara mateix damunt de la taula. La integració de la dona dins d'aquest associacionisme empresarial, que sempre ha sigut predominantment masculí, per lo que tots sabem. És a dir, antes sí. Hi havia un veto, ese sostre de cristal estava ahí. I ara, gràcies a la integració i la flexibilitat de la manera de pensar, les dones tenen accés, no al 100%, encara queda molt per lluitar, però la CEF és una de les organitzacions empresarials que ha crescut en quant a integració de dones, formen part d'un quasi un 30%. En FAES estem molt lluny d'aquestes dades. Sí que és cert que, ara que tinc l'oportunitat, totes les dones que tinguin inquietuds empresarials o vulguin fer un poquet millor, un granet, aportar un granet millor a la nostra comarca, que toquen la porta de FAES, perquè necessitem la seva manera de pensar, els seus coneixements, que són molt grans, i sobretot tindre clar que no només hi ha una realitat. En la meva empresa el que han fet han sigut intentar integrar més dones, a igualtat de currículum s'ha premiat que fora dona, l'enginyera que va entrar, però perquè tenim que entendre des diferents punts de vista. No podem encasillar-nos en el nostre pensament masculí, és d'aquesta manera i de més. Aquesta flexibilitat a l'hora de pensar ens donarà una obertura molt gran a idees noves. FAES està molt ben lligat, molt ben connectat amb altres entitats empresarials d'àmbit comarcal, d'àmbit provincial, d'àmbit autonòmic, estatal. És important estar unit a les altres organismes que representen el teixit empresarial, i no només entitats empresarials, sinó també centres com pugui ser el SIC, l'Escola de Negocis i Màrqueting de València, que en breu tenim previst parlar amb algun responsable sobre aquest postgrau superior de direcció de vendes que de la mà de FAES arribarà a Gandia en abril. És important estar directament connectat.
Molt important, de... molt important, perquè a l'estar connectats tens una economia d'escala. És a dir, gràcies a el treball que ha fet la federació des de fa molts anys, si forma part, és partner de la federació, es trasllada de València a Gandia per a fer un postgrau en direcció de ventes, sí, en una bonificació del 50%. És a dir, són unes característiques immillorables i que les persones tenen que aprofitar. Tenen que aprofitar perquè és una comoditat molt gran i, a més, sí, que és una de les escoles de negocis més importants de la Comunitat Valenciana i, per supost, també del nostre país. I és ahí on tenim que aprofitar-nos i han fet un vot de confiança en la comarca de la Safor i nosaltres tenim que donar-nos aquest respaldo. No? Bueno, ja he fet algunes gestions per veure si en un breu immediat fent una entrevista i ja ens han dit des de sí que això és un... que acaba, ja n'hi ha algunes iniciatives, però que arriben moltes més de la mà de FAES hacia la nostra comarca per a la formació del teixit empresarial. Estem en la recta final d'esta xerreta, Juan Pablo, no voldria que ens acomiadàrem sense parlar d'aquesta comunitat energètica al polígon industrial d'Alcodar, un pilar fonamental per a l'activitat econòmica empresarial. Sí, a nosaltres des de la federació ens agradaria recalcar, no? Recalcar, ficar en valor i a l'abast de totes les persones, no? Que és quin treball s'està fent. Deixa comunitat energètica ja està consolidada, està creada i el que farà és democratitzar i fer sostenible i a l'abast de totes les persones que treballen en les empreses el que és l'energia. És a dir, no la descentralitzem, no depenem de les elèctriques, no perquè les elèctriques siguin ni mucho menos el dimoni, perquè no és així, però sí que és cert que ara mateix estem controlats al 100% per les seues tarifes, sí, i gràcies a la comunitat energètica no serà així. Les persones que no tinguin els recursos que tenen grans empreses compraran igualment l'energia molt, molt barata. Molt barata estem parlant només de les despeses que genera aquesta comunitat. L'energia del sol, per ara, la tenim gratuïta en el polígon industrial i les indústries tenen una geometria de coberta molt adequada per a fer instal·lacions i molta superfície de coberta. I estem parlant que quan el projecte, esperem que d'ací uns anys, això és de ja recorregut, per supost, estigui al 100%, podrem donar llum a quasi 5.000 vivendes. Això és una barbaritat, extrapolant-lo a vivendes. Aquestes empreses el que faran és ser molt més competitives i tindre sobretot aquesta energia verda, no? Aquesta energia sostenible, descarbonitzar el mig ambient, descarbonitzar la indústria. Això són accions per a descarbonitzar la indústria. I és ahí en els fons europeus, més mal que venen en una d'aquestes directrius, uns vectors principals són aquesta sostenibilitat i ja hi ha projectes que donen aquestes subvencions a la nostra comunitat. Recordar que la comunitat Alcodar, la comunitat energètica Alcodar, és una de les més importants d'Espanya, sí que sabe que sona molt rebombori, està en un estat inicial, de fet ara farem una reunió, avui dijous per la vesprada, un poc més tard tenim una reunió per establir el que és la governança d'aquesta comunitat energètica, però ens situa al capdavant perquè per què estar dins de la comunitat? Es pregunten les empreses, jo puc fer autoconsum? Pots fer autoconsum. Aquest any s'han presentat, crec que són 3.000 sol·licituds per a estacions, instal·lacions fotovoltaiques en empreses. Sin embargo, si vas de la mà d'una comunitat energètica, se n'han presentat, crec que són 72. És a dir, les subvencions són en més quotes, estem parlant del 40-45%, i són més accessibles, perquè el que vol l'administració i el que vol l'Europa és que cooperem. El treball conjunt és cooperació. A part de la col·laboració, és molt més important la cooperació. I és ahí, en aquesta cooperació, podrem fer del món un lloc millor i, per supost, ser més competitius contra altres països que no estan baix les regles que estem nosaltres. Ens ha de parlar de competitivitat a l'hora de parlar de les empreses de la nostra comarca. Posem ja el punt final, Juan Pablo Tur. Enhorabona per aquesta vicepresidència provincial en la Confederació Empresarial Valenciana. Sabem que la comarca de la Safor, el teixit empresarial, està en bones mans i que es treballarà de valent perquè es tinga cada vegada més present, que ja es té, però encara més. Moltes gràcies, Juan Pablo. Gràcies a vosaltres, Dani, per donar-nos sempre veu i un plaer. Per cert, jo no sé si has estat en la localitat italiana de Fano, si no la coneixes, no el perquè és la següent entrevista, perquè estàs a Germanament i podem conèixer molt més de Fano. Una bona destinació turística. Molt bé, prendrem nota. Molt bé. Gràcies, Juan Pablo. Així és que, això, anem a parlar de Fano, gràcies a aquest llibre publicat, editat. Està a l'espera de la seva edició en castellà per a valencià, per a conèixer aquest viatge, llarg viatge entre Gandia i Fano. Carnaval de Fano o Falles de Gandia. Doncs bé,
no hem de triar, podem disfrutar de les dues celebracions gràcies a aquest agermanament que des del 2017, de manera oficial, uneix a la ciutat de Gandia amb la ciutat italiana de Fano. Anem a parlar d'aquest agermanament, del que dona de si i el que donarà de si, sobretot en el futur més immediat, al llarg d'aquest 2022. I ho fem amb la regidora responsable dels agermanaments a l'Ajuntament de Gandia, Liduina Gil. Bona vesprada. Bona vesprada. I el coordinador d'aquest agermanament que uneix Fano, Gandia, aquestes dues delegacions, Mauro Tallevi. Mauro, bona vesprada. Bona vesprada a tots els oients. Gràcies. Escolta, i autor d'aquest llibre que tenim a les mans, de moment sí, de la versió italiana, però està previst que, a veure si pot ser, abans que acabi en guany, la versió castellana. Suposa que, Mauro, satisfet amb el... Ara coneixerem i veurem un poc el contingut. Estàs satisfet perquè estem parlant d'un treball molt exhaustiu i que analitzes diversos àmbits, no? Sí, exacte. O sea, com això es va començar en juliol del 89, fa ja 30 i pico anys. 32 anys, més o menys. Entonces, hi ha hagut moltes cosetes, que si el futbol, que si cantants, que si músics, que hi ha hagut moltes coses que sí, estan totes redactades ahí dins. Ah. En documents d'època, documents actuals, tot. O sigui, deia, un treball molt exhaustiu, i és important, suposa, Liduina, el mostrar, no?, les coses que uneixen a Fano amb Gandia, perquè comentàvem, fa 32, 33 anys que vas començar la idea, que va acabar de collar en el 2017, va ser, no?, de manera oficial, gràcies era Caraval Project, crec, no? Sí, efectivament, aquest és un projecte que es va fer a la Universitat Politècnica i en el que participava l'Ajuntament de Gandia, que és a nivell d'Europa, era aquelles activitats festives que són efímeres, vull dir, com les falles que es cremen. Sí. Entonces, són monuments i és patrimoni, però que es crema. I el mateix passa el que seria en el Carnaval de Fano i el que seria les falles de Gandia. Per tant, aquest projecte d'europeu que va vindre a Gandia, en aquest moment va vindre Caterina del Bianco, va vindre, en aquest cas, Mauro, a visitar-nos a l'Ajuntament i a dir, escolta, en el 89 l'alcaldessa i l'aleshores alcalde de Fano van intentar, però es va quedar parat aquest projecte, perquè no el reiniciem. I a partir d'ahir iniciem una altra vegada els contactes i finalitzem en aquesta assignatura per part de l'alcaldessa en aquest moment, Diana Boran, del conveni d'agermanament entre les dues ciutats. Ja donat molt de sí, ja s'ha fet moltes coses durant el 2017, perquè, com diu la paraula agermanament, es tracta de, i vull que m'ho comenteu entre els dos, es tracta d'intercanviar experiències, conèixer patrimoni, conèixer la història, conèixer celebracions, festes, cultura, i això es fa anant i que ells vinguin així a Gandia, no? Es tracta d'això, entre els dos? Exacte. Sí, efectivament, va venir la Federació de Falles, sabeu, vam estar quan se va signar el conveni, perquè firmava també el conveni les falles en el que seria el Carnaval de Fano. De fet, ara, aquestes falles, també ve la presidenta del Carnaval a visitar-nos, i també el representant d'Amics Sense Fronteres, que són les persones que entablem relacions per a poder fer viatges de gent de Fano que vinga a Gandia, de Gandia a Fano, que, bueno, s'havia quedat tallat per el tema de la pandèmia, i que reiniciem ara, o sea, que realment, i reiniciem també un projecte molt, molt bonic, que és que l'Orfeo Borja de Gandia anirà en el mes d'agost a Fano també a actuar i vindrà també per així, per a lo que seria la festa que se fa en el Grau de Gandia, que se va al Festival d'Havaneres, vindrà l'Orfeo també de Fano a Gandia. I a part d'aquest intercanvi que tindrem ara en aquests moments per part de la presidenta del Carnaval en les falles de Gandia i també per Amics Sense Fronteres, per establir ja aquestes relacions de que puguen anar persones i vindre. I també el tema de la Fideuà, tindrem cuiners en la Fideuà de Gandia, de nou, com vam tindre l'any passat, i també participació de restauradors de Gandia en el Prodeto de Gandia, de Fano, perdó. Així és, moltes coses a conèixer, no?, de Fano, Mauro. Sí, senyor. Moltes coses, i sobretot hi ha dos cites molt importants, històriques. Una, en l'època dels romans, que encara que en aquella època Gandia no era encara constituïda com a ciutat, això va ser en el segle XIII, però sí que les vies romanes aplegaven fins a lo que era, pues, Daimús i Gandia. Des de la zona de Fano fins a aquesta zona. Exacte, agarres en Fano la via Flamínia i després l'Augusta, tot això, i aplegues fins a Gandia, sense cap problema. O sigui, que la història ja marcava que tenia que haver una germana. Aixina! Bueno, i també sabeu que la part de la família Borja,
Imagina't que en 1501, 1503, César Borja, quan estava així, Juan de Borja, governant en el que seria en Gandia, estaven en el que seria en Fano, si són 3 anys va estar el que és César Borja en Fano. Exacte. O sigui que tenim la família Borja també emparentada, sí, d'alguna manera. Exacte, que és el que tenim allí en el llibre. Sí. Tenim el Palau de Gandia i ahí tenim l'Arco Borja de Fano. Este és l'Arco Borja de Fano. Comprens? Perquè César Borja, pues, quan, bueno, en el seu exèrcit, no? Perquè era l'exèrcit papal, no? Aleshores va anar, per entrar en Fano n'hi ha un riu que es diu el Metauro i allí va tindre problemes per creuar. Aleshores pues, els fanesos es van ajudar a tot l'exèrcit i a donar-li a menjar, cobijo, de tot. Sí. I aleshores pues, el César diu, a son pare, el papa Alejandro VI, i diu, envia uns florins i uns ducados per estos perquè estan ajudant-me. I al marge d'això, i després també va ser Fano, el seu nucli per a dirigir les seues conquistes, en fi, totes aquestes coses que es fan en èpoques de guerra, no? Així és. Mauro, jo suposo que realitzar este llibre que tinc a les mans, que està preparant-se l'edició en castellà, haurà sigut un treball exhaustiu, primer d'investigació, de replegar documentació, documents, abans i després ja, una vegada tot el material a les teues mans, donar-li forma a tota aquesta documentació. Exacte. Pues ha treballat sense descansar, bueno, aixina, eh? Durant 9 mesos. Durant 9 mesos no vaig eixir de casa. A banda que estava també la qüestió del Covid, no? Aprofitar. Aixina, en 9 mesos ho ha fet tot això. Ahir no ha entrat ningú, en el sentit de que ha fet la maquetació, tot. I ho ha fet tot en el Word. Imagina't tu. Que quan et dic això, la gent diu, això no pot ser. Sí que pot ser. Word és algo meravellós. I aleshores, pues, he fet tota la distribució en els documents que tenia, altres sí. Documents han anat a per ells, en els arxius així i en altres arxius de Fano, i ja està. I així, el que queda evident veient l'interior d'aquest llibre és la... Tenies molt clar que la imatge... Era peça clau, era fonamental la imatge. Exacte, fonamental, perquè què és el que passa? Que molta gent no té tantes ganes de llegir, no? Entonces diu, però l'imatge té que estar... Al marge d'això és que està contat d'una manera en què una persona que està en la llibreria veu que jo sóc l'autor. Aleshores em diu, ah, vostè és l'autor, doncs pues anem a fer una cosa. Jo el convido a casa, prenem un cafè i m'ho contes en pèls i senyals. Dic, vale, fenomeno. Aleshores, és tot un conte, dividit en capítols i aleshores pues, eixim també de sa casa per anar a esmorzar, després eixim també per anar a menjar, ja que és un bon dia, i fenomeno. I així està contat. Així és. De fet, al final, ese còmic, per dir-ho d'alguna manera, acaba celebrant que per fi tinc el llibre. Per fi m'han comprat un llibre, no? Sí. Això no queda. És fer-ho molt atractiu. Jo suposo que també haurà sigut complicat el tema d'haver de triar, perquè hi hauria molta documentació. I uno té que, així i tot, el llibre quant dies que pesava? 1,770 grams. 1,700 grams. 70 grams. 9 mesos per fer el meu primer fill històrico-literari. No falla. Deia jo que suposa que l'Illumina que és satisfeta, no?, amb el resultat en vore, perquè fa un repàs dels diferents moments des del 2017, tant així com en Fano, esos moments, no?, amb representants polítics de les diferents associacions, ressenyes periodístiques, fotografies més en blanc i negre, en color. És un bon treball el realitzat, en aquest cas, per Mauro. No? Sí, efectivament, perquè parlem des de l'any 1989, que ara nosaltres pues, tenim una miqueta memòria d'aquests últims anys que hem estat ahí presents, però aquest any, quan es comença amb Pepa Frau, tindre fotos que ella ha guardat i que ha recopilat, que és molt important, dels equips que han vingut en el seu moment a jugar a futbol, o de grups d'artistes que van vindre en el seu moment, que potser no tenim memòria, però sí que han estat durant tots aquests anys, que quan diu, ai, com és que és el germanament? Bueno, és que havia un treball de 30 anys, però que estava ahí,
mateix que faltava d'una manera pues, acabar de rematar, no? I que podran tindre la sort de que a partir d'aquesta trobada, d'aquest projecte europeu, pues, que van poder arredonir-lo i tancar-lo perfectament, mateix, perquè també uns llaços importants de germanament que s'havien quedat ahí. I jo quan vaig agafar que tenia jo a tindre l'àrea de relació internacional, vaig pensar, bueno, això tenim ja, que tants anys i tanta relació i que no ho hagin pogut, pues és el moment de llançar-ho i de portar-ho endavant. I bueno, jo crec que va ser un gran encert perquè bueno, hem tingut, en aquest cas, pues, des que va firmar l'agermanament, pues, a la mala pata que amb la pandèmia no hem pogut visitar les persones ciutadans de Gandia i vindre tampoc així, però el visitar el carnaval aquest any, per exemple, en febrer, que és una de les encontres més importants, no l'han pogut fer, que ens va passar l'any passat a nosaltres en les Falles, que ho han traslladat ara al mes d'agost, com van fer nosaltres l'any passat, de traslladar a l'octubre, sí. I bueno, esperem que aquest any pues, en agost se puguin realitzar una part, també van a fer una part infantil, però estem parlant d'un carnaval que és un dels més antics d'Itàlia, que data del 1347 mateix, és un carnaval molt antic i per tant que és digne de veure, jo convido a tots els ciutadans que quan puguen anar i bueno, nosaltres facilitarem i se anar allí a Pano i que també vinguin els ciutadans a la nostra festa, que són les Falles i altres festes que tenim a la ciutat com la Setmana Santa o també la nostra Fira. Molts viatges pendents, no?, a Fano, i és de Fano molts viatges pendents a Gandia. Claro, és que si no... N'hi ha molt per conèixer encara. Exacte, molt, molt, moltíssim. Jo suposo, Mauro, ja per anar finalitzant aquesta xerreta, la versió en castellà d'este llibre no serà traduït simplement, tindràs que fer adaptacions, no? Exacte. Allí, en la versió italiana, estan fotos de Gandia, parla de les Falles de Gandia, de... Aleshores, pues, això és inútil que, en la versió espanyola. Té que ser, en la versió castellana, té que ser en... Més que estos de Gandia, la gent de Gandia, conega fotos de Fano, conega el carnaval de Fano, conega la Fano de los Césares, que se fa també allí. En fi, totes aquestes coses que no estan en aquest llibre estaran així en la versió castellana. Així és, això ja arribarem, estarem pendents. Quan ho tingues entre les mans ja ens torneu a cridar, tornem a fer una altra xerraeta. I comentaves de Dubina que ara en març venen així per a disfrutar de les Falles i ja en estiu ja va reprenent-se l'intercanvi. Va reprenent-se l'intercanvi, anirà a l'Orfeo Borja i després nosaltres intentarem que també, si és possible, que puguen anar també gent a lo que seria el carnaval, que és molt important que es conega, i sobretot també a els Amics Sense Fronteres, també, que és un col·legi que treballa en les agències de turisme per a fomentar que les agències de turisme d'ací i d'allí puguen ficar-se d'acord per a poder portar entre les persones de les dues, recíprocament. Així es va entendre el plaer de conèixer a representants d'aquests col·lectius, a responsables polítics, així mateix on estem, en l'hotel RH Bairen, en l'espai de la platja de Gandia, motiu del directe del concurs internacional Fideuà de Gandia, i es van quedar encantats amb la Fideuà de Gandia i tot el combat que hi havia en ese concurs. Gandia, Fano, Diario, com es diu? Diu un longo viatge? Diario di un lungo viatge. Vale, en castellà suposa que Diario de un largo viaje. Perfecte. Podem deixar-ho. Perfecte. Mauro Liduina, moltíssimes gràcies. Enhorabona per este treball internacional que du el nom de Gandia a altres llocs i també nosaltres coneixem altres interès, com és en este cas Fano. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Fins una pròxima. I gràcies a vosaltres, com sempre. A que les afort. Gràcies. Una abraçadeta. Posem nosaltres ja el punt i final des d'ací, des de l'hotel RH Bairen, en l'espai de la platja de Gandia, amb este llibre a les mans. Diari d'un llarg viatge entre Gandia i Fano, entre Fano i Gandia. Posem el punt i final. Gràcies per estar ahí, gràcies per la seva companyia i fins al pròxim programa.